El que siguem capaços de fer aquest acord ciutadà, que siguem capaços de mantindre'l, que siguem capaços de seguir-lo, de veure què fem, què no fem, és el que ens ha d'ajudar a seguir avançant, ser autocrítics amb nosaltres mateixos, però ser al mateix temps capaços de fer això, de crear consciència comuna, primer, de que les necessitats són molt grans i conviurem temps amb els problemes, i que de les solucions només les podem fer entre tots i tenint una bona col·laboració. L'Ajuntament de Barcelona no només ha prioritzat i ha augmentat progressivament la seva inversió social des de l'inici de la crisi, sinó que ha reforçat la seva cooperació amb les entitats socials i la societat civil en general per millorar l'impacte d'aquestes inversions. L'Ajuntament ha sabut, en aquest cas, donar continuïtat a un projecte ja consolidat, com és l'Acord Ciutadà. Si volem ser exitosos, no ens en sortirem si no cuidem el cuidador. El nostre sector té un gran repte i és els indicadors que donin pas a el que és l'avaluació d'un impacte social.